Foto de família dels 25 guardonats amb les medalles d'honor de la ciutat 2013. Persones o entitats que amb la seva labor professional o social contribueixen al desenvolupament de la consciència ciutadana, virtuts i valors cívics. Entre d'altres, han rebut la medalla l'historiador Isidre Moles, en favor del pensament d'esquerres. Jesús Portabella, pels seus treballs sobre el nomenclàtor. O Josep Vicenç Fabra i Muntades, per la seva tasca en favor de les condicions laborals dels treballadors. En conjunt, trajectòries tan diverses com l'arquitectura, el cinema, l'esport o la política. No podem oblidar les persones que ho passen malament. Vosaltres sou persones i entitats compromeses. Compromeses i que treballeu per fer una societat més forta, més rica, solidària i plena, fent bona feina, treballant amb rigor, coratge, creativitat i amb una cosa que és molt important, la passió, estimant els altres. I entre les entitats reconegudes, l'Associació per a Joves TEP, que lluita contra el racisme i la xenofòbia al barri del Raval, i el Col·legi Paideia, que treballa amb alumnes amb discapacitat psíquica. Justament el president de l'AMPA d'aquesta escola ha parlat en nom dels guardonats. És veritat que estem en un marc de crisi, no només econòmic, sinó de disseny de societat i de lluita diària. Però lamentar-se no serveix de res. Les energies, n'estic segur, les hem de dedicar a les persones que conformen aquest microcosmos de la ciutat de Barcelona, sobretot les més vulnerables. Les medalles es van atorgar per primer cop el 1997. Les proposen el Consell Plenari Municipal i també els Consells dels Districtes.